Agrària Torelló és una cooperativa que va néixer a partir de les càmeres agràries. Es va poder passar de Càmera Agrària a cooperativa i els pares i els avis de molts dels pagesos que estem a dintre la cooperativa són els que van formar-ho en principi i ho van tirar endavant, que va ser el que van posar el capital social perquè això pogués funcionar com a cooperativa. Cada ramader o cada granja té els seus problemes i entre tots ho gestionem. Un li sobra terres, doncs ajuda a l'altre que n'hi falten. I el que hi falta, si a tota la comarca no en tenim prou, hem de sortir allà on faci falta per portar-ne. Va ser el primer reconeixement per la nostra labor feta. A més, com que ha estat a partir d'un canvi generacional, doncs ha estat molt maco perquè és per donar il·lusió a tota la gent jove que hi ha que estan treballant pel tema cooperativisme. Si tenim recolzaments, que a més tens reconeixements, tens prèmits, tens ajudes, és molt important perquè la gent no es deixi menjar literalment pel que és el sistema privat que estan intentant menjar-se totes les cooperatives. En diferència de les empreses capitalistes, som empreses amb valors i amb una manera de fer molt diferent. Ajudem molt al territori.